나, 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 나. Si escoltes aquesta cançó, t'imagines la gent que està molt contenta, que nens que estan jugant, gent feliç, o sigui que t'inspira molta energia i molta felicitat. Mozart sembla més que més intèrpret, no? Si potser, com una música més de cara cap als altres, que potser no pensava tant en ell mateix, sinó que potser preferia que l'escoltessin. Thank you.